l'aire així amb els ulls tancats per iniciar aquesta pràctica. Començo a posar l'atenció en el contacte de la meva roba, en contacte amb la meva pell. Del meu cos, en contacte amb la paret, si estic asseguda, o amb el terra. I noto també com la vibració que hi ha i que puc notar l'energia en la meva pell. I a vegades quan anar dins, perquè les emocions que hi ha a dins són intenses o hi ha estrès o ansietat, aquest respirar, la sensació de la meva pell és una bona solució per practicar el mindfulness, per practicar la meditació, sense que es faci massa. Vaig observant el meu cos, les diferents parts del meu cos, des d'aquesta superfície de la meva pell. Si em vull aturar a la zona del meu pit, de la meva esquena, faré una pausa en aquest punt de tensió i el que faré serà inflar, notar com s'expandeixen les meves costelles i exhalar traient l'aire. Trauré l'aire per la boca sense fer força, sinó deixant que l'aire surti fins que no quedi més aire. Tornaré a inhalar, permetent que s'expandeixi tota la meva capsa toràcica. I exhalaré, traient l'aire per la boca, sabent que això m'ajuda a regular el meu sistema nerviós. Sabent que només ho faig ara, i que ara segurament va en contra del que sempre m'han ensenyat en classes de ioga i de més, però és una manera d'estimular aquesta part del meu sistema nerviós que s'encarrega de la recuperació, de la calma. I quan jo noti que és suficient, torno a respirar pel nas. I em permet observar si he vingut avui amb algun tema, amb alguna emoció, amb alguna tensió mental. I abans que surti aquella part de mi que ho vol canviar o vol silenciar, permetré que sigui tal com és. I a poc aniré desactivant aquesta energia que destino a fer-ho callar. I permetré que sigui tal com és. És com que vaig desactivant aquesta part d'energia que dedico a voler-ho apartar, a voler-ho fer a callar, a voler-ho canviar. I senzillament observo què tal vinc. I si observo que vinc bé, doncs ho respiro i ho observo. I si el judici seria que no vinc bé, observo com si fos una característica. Li trec una mica aquesta valoració de bé o malament. I em començo com a separar d'aquesta sensació amb la que vinc. Tant sigui bona o sigui entre cometes dolenta o categoritzada com a dolenta, el que faig és adonar-me que pot quedar a un costat de mi i que jo sóc algo diferent a això que estic sentint. Que si respiro amb mi puc identificar que hi ha això que estic sentint
i que també hi ha aquesta jo que és la que observa. I em permeto respirar el moment de pausa o l'espai que em dona donar-me'n que jo sóc quelcom diferent a allò que sento o allò que venia sentint. I deixo en un cantó el que sigui que porti o que pugui haver portat en aquesta pràctica, seient a un costat, permeto que estigui allà, potser ho sento en un cantó, davant meu o darrere. Jo et recomano que imaginis que queda en un cantó i torno a respirar-me en mi. I em permeto descansar en mi, ara que he deixat això en un cantó. Fins i tot puc tornar a repetir aquelles respiracions d'expandir les costelles i treure l'aire per la boca si ho necessito per deixar anar tensions. I ara que he entrat en contacte amb la meva jo que està aquí i ara, el que faig és deixar anar els arrepentiments sobre el passat, soltar les preocupacions sobre el futur, i m'imagino com sigui, potser m'imagino com un pes que deixo anar enrere i un globus que deixo anar endavant, i em permeto aterrar en aquest moment present, d'aquí i ara, en el que estic en aquesta sala, acompanyada per persones que també busquen el seu benestar. Començo a dirigir la meva respiració a la zona del meu cap, del meu crani, de l'espai que hi ha entre orella i orella. I començo a visualitzar la meva respiració en aquesta zona, notant com es pot anar destensant i pot anar entrant aquesta informació de que estic segura aquí i ara. I poc o molt vaig notant com la meva ment entra en aquest estat de repòs, de confiança, de que mentre estic aquí no hi ha cap exigència, no hi ha cap demanda a la que respondre. Sempre que ho necessiti puc treure l'aire per la boca. La zona de la mandíbula també permeto que es relaxi, fins i tot puc entreobrir sense arribar a obrir la boca, però permetre que tota aquesta zona pesi, es descontracturi. També que aquesta certesa que aquí i ara estic segura arribi a la pell de la meva cara i m'imagino com es relaxa. Si em ve de gust, ara em puc imaginar que o bé estic sobre una terra fèrtil o bé estic dins d'un riu que té una temperatura agradable, amb l'objectiu de que vaig respirant i totes les tensions que es van desfent és com si anessin caient pel meu cos i o bé se l'endú l'aigua o bé
es transmet a la terra fèrtil que ho pot transformar. I vaig respirant, vaig relaxant els meus ombros, les meves espatlles, les tensions en els meus braços fins als meus dits, acompanyant-ho amb la meva respiració. A la zona del meu pit, aquesta zona que s'emmagatzema emocions, tensions, ho acompanyo amb la respiració. I respiro, deixo anar. Tota aquesta tensió, sigui com sigui que la imagino, deixo que caigui, que se'n vagi, fins a la boca de l'estómac, i també en aquesta zona respiro i permeto que s'alliberi, que tota la tensió que he anat acumulant, innecessària, es pugui alliberar. I tots els meus òrgans interns, de la panxa, de l'abdomen, permeto respirar aquí, enviant oxigen, permetent que es creï espai, que s'oxigenin, i amb cada exhalació, tota tensió, tota energia no del tot positiva i que ara estigui preparat per deixar anar, es deixarà anar i anirà cap a aquesta terra o cap a aquesta aigua. I arribaré a les caderes, on hi ha els meus òrgans sexuals, i també em dedicaré un moment per enviar oxigen, perquè tot agafi espai, fins i tot notant com si aquesta zona es pogués expandir, els meus glutis, tota la musculatura que envolta la meva cadera, que amb cada exhalació va agafant espai, es va alliberant. I vaig fent un últim repàs a les meves cames fins als meus peus. Permetent-me oxigenar els meus músculs, els meus tendons, els meus ossos, els meus genolls. Em dedico una respiració en tot el meu cos i em permeto estar. I si en algun moment apareix judici, pressa, l'observo i no l'intento canviar.
I em deixo descansar aquí, sabent que no hi ha exigència. Com si deixo anar totalment aquesta exigència que a vegades m'arriba de les xarxes socials, del WhatsApp, de l'estar sempre connectada. I em deixo descansar aquí. Deixo que la meva energia s'expandeixi, ocupi espai, trobi oxigenació anant més enllà de la meva pell. I seguint la visualització, doncs, si he imaginat que estic en un riu i em ve de gust visualitzar com imaginar-me que em capbusso, ho faig. Si estava en un prat, em puc imaginar estirant-me en alguna zona que em vingui de gust, perquè el meu cos connecti amb la terra. I em deixo descansar. Em deixo estar. I a poc vaig permetent que l'energia dins meu vagi creixent i experimento què tal és una energia que és amable, una energia com si em mogués des de l'alegria, des d'allò que està alineat amb mi. I a poc vaig prenent consciència de la sala en la que estic, del lloc que ocupa el meu cos. De que estic acompanyada alhora que estic amb mi mateixa. Faig una respiració profunda per tornar l'energia al meu cos. I a poc, i al meu ritme, quan ho senti, sense cap pressa i seguint allò que el meu cos em demani, el que faré serà permetre'm obrir els ulls sense sortir massa d'aquest estat perquè la relaxació pugui continuar, poder anar tornant amb calma.